Hola, bon dia. Soc l'Alba Besora, l'editora de Nandi Bull, segell infantil i juvenil de Pagès Editors. M'agradaria destacar o parlar-vos d'algunes novetats a cara a aquest Sant Jordi 2019. Una d'elles, la primera, és Rigo i Roc, que és un llibre escrit per Lawrence Pauli i il·lustrat per la Catherine Scherer. Forma part de Nandi Bull Singular i és per un públic de nanos a partir de 6 anys i també és per adults. És un llibre il·lustrat a tot color que explica, són 28 històries d'aquests dos animals, el lleopard i del ratolí, que es coneixen en captivitat. El lleopard està en el zoo i el ratolí pot entrar i sortir de la gàbia perquè evidentment és petit i entre ells s'estableix una amistat. I en aquestes 28 històries filosofen de temes molt importants que ens faran reflexionar molt, com és l'amistat, la vida, la por, la confiança, etc. El llibre el llibre original és suís i va obtenir un premi molt important al país. Està traduït a 10 llengües i porta 5 edicions en l'edició original. L'Arbre dels desitjos és una novel·la escrita per Katherine Applegate, il·lustrada per Anna Clariana. L'edició original és als Estats Units i se n'han venut en un any als Estats Units 350.000 exemplars i ha estat 75 setmanes d'entre els 10 llibres més venuts del New York Times per aquesta franja d'edat. S'ha traduït a 25 idiomes de moment. El llibre és adreçat a lectors a partir de 10 anys, però és una història que també és molt per adults. De fet, als Estats Units tenen l'edició per adults també. És una història d'un arbre, un roure que viu en un barri. És un roure centenari en què cada 1 de maig els habitants li pengen una cinta que escriuen un desig a cada cinta. Llavors el roure intercedeix en la vida dels habitants del barri i fa que una migrant que acaba d'arribar acabi trobant la seva història del seu amic i està el llibre, a part d'aquesta història com d'immigració i d'acceptació, que és una lliçó d'acceptació, la cosa divertida del llibre és que el roure pren vida i té una relació molt especial amb tots els habitants que hi habiten, com són els animals, el corb, l'esquirol i tot plegat. Parlaré de Vol jugar amb mi, que és un llibre escrit per la Olga Chirinats, que com sabeu és una escriptora coneguda que va guanyar la Creu de Sant Jordi. Les il·lustracions són a càrrec de la Mabel Pierola, que és una il·lustradora que destaca per té un registre molt diferent, depèn de cada llibre. El llibre és Petit Nandi Bull, que és l'edat prelectora, per això vam optar per afegir perquè el poema estigués escrit en lletra de pal. És un poema de platja, de mar, d'estiu, en què tots els lectors podran aprendre lèxic, lèxic de la platja, animals i que evoca a la infància que hem tingut tothom. Doncs bé, aquestes són les novetats a cara a Sant Jordi de Nandi Bull. Espero que les gaudiu moltíssim i que tingueu una bona diada.